Just per aquest entorn, entre el parc i el bosc de Bellver, hi podrien passar cotxes. Així ho preveu el Pla General de Palma i així ho han rebut a l'Associació de Veïnats. És un poc absurdo que per dins del castell de Bellver pues passi un vial rodat. És a dir, nosaltres plantejam que aquest vial rodat se llevi perquè no està mai. La regidoria d'Urbanisme defensa que la barriada necessita nous vials per descongestionar el trànsit. El que s'està plantejant és un vial bastant estret, o sigui, només un sentit de circulació, pot ser una acera o un carril bici i res més. Però no descarten modificacions. També a la Bona Nova preocupava aquesta zona on, segons la nova ordenació urbana, es podrien construir pisos de 8 altures. Que no t'ho demanem, llevar aquesta pressió perquè tothom haurà d'anar i sortir per allà mateix, i no hi ha sortida. En aquest cas, l'acord és més a prop. Un plantejament que nosaltres podem compartir, que s'ha de revisar, però també entenc que és un tema que tenim marge per parlar amb els veïnats i ajustar les alçades, etc. No? Són algunes de les més de 500 al·legacions presentades per entitats, partits i ciutadans al Pla General d'Ordenació Urbana, una xifra que, segons Riera, permetrà afinar la proposta inicial. Sí, a lo millor és que s'han volgut ser massa coses, sí. Saps? I llavors has de trobar punt d'equilibri de tot, no?